el passat dissabte 3 de novembre es va obrir al públic el nou parc de calistènia de l'Eliana, situat a l'entrada del Parc Hort de les Taules. Aquestes instal·lacions sorgeixen com a proposta de la ciutadania seleccionada en els pressupostos participatius per a 2018 i han tingut un cost de 6.000 euros. Els aparatos que han ficat no és que sigui una gran instal·lació, però és una instal·lació que dona resposta a lo que la gent està demanant. En tots els parcs de l'Eliana hi ha algun tipus d'activitat física. En alguns llocs aparatos per a gent major, en uns altres una espècie de circuito vita que es fa en un altre lloc que està en la zona d'entre pins, i després, així, en la zona de les taules, que n'hi ha moltes més coses, perquè està l'esquí, n'hi ha pistes, però faltava este tema, ho demanava la gent i per tant jo crec que són obres d'estes que dona gust fer-les perquè són el que demana la gent. La calistènia és una disciplina esportiva basada essencialment en l'ús del propi pes corporal per a realitzar els exercicis i que en els últims temps ha anat adquirint cada vegada més adeptes. Els seus usuaris destaquen que permet potenciar l'agilitat i la funcionalitat del cos d'una forma sana i amb una infinitat d'exercicis adaptatius a cada nivell, per la qual cosa l'exigència la marca el propi esportista. A més, es una disciplina que genera comunitat. Hay una comunidad muy unida que suelen ayudarse todos entre todos, se viene al parque y normalmente se suele integrar toda la gente, se pueden preguntar dudas sin ningún problema, consejo. Jo crec que és una nova infraestructura que posem a la disposició de la ciutadania, fonamentalment als joves, als més joves, per a que practiquen esport, i això té un caràcter també integrador i social, no? Perquè d'alguna forma te permetís compartir els moments i l'esport, els esforços en la gent que tu coneixes i que segurament coneixeràs. Per tant, jo crec que és un moment d'estar contents, de satisfacció, perquè presentem una nova equipació esportiva i és una equipació que estarà destinada a tots els veïns i veïnes de l'Eliana.